El senyor Jordi Barbany és la tercera generació de grans picapedrers. Jo he tingut la sort de conèixer-los tots. L'avi Joan, en Pere, que va ser el meu mestre, en Josep, que és en Pepito o Pito, tal com li agradava que li diessin, i en Jordi. L'avi Joan el vaig conèixer ja gran i retirat. Era un home una mica magre, físicament, primet, molt simpàtic, i només havíem fet que parlar, però jo no l'havia vist mai treballar. El seu fill gran, en Pere, aquest el vaig conèixer molt, tant és així que vam arribar a ser molt amics, vàrem conviure moltes hores i puc dir que d'ell vaig aprendre molt. Va ser per ser la persona que em va descobrir els secrets, quan jo era un adolescent, els secrets de la pedra. Amb en Pepito, el pare d'en Jordi, el Cedòrrius, doncs vaig continuar amb ell. Jo també estava a Òrrius i passàvem els estius i anava a la seva pedrera i així vam començar a col·laborar. Tècnicament era més bo, també era més fort, tenia una habilitat extrema en fer coses difícils. I aquest que presentem, que és en Jordi, ja de petit voltava sempre per la pedrera, saltava pels rocs i de tant en tant el seu pare, com a bon pare, m'ensenyava coses que ell començava a fer incipient, començava a fer en pedra, en fang, i ja tenia dots. En Jordi, doncs, és un tècnic, un gran tècnic, és de la nissaga dels Barbany, però a ell li agrada, jo suposo que encara recorda ser, doncs, o voldria ser, un picapedrer. El meu ofici és picapedrer. El meu pare i el meu oncle els coneixien pels xafarrocs a Granollers. El meu avi es va iniciar la professió a finals del segle XIX. Lliurava granit a Barcelona, a Obres Singulars, a la Sagrada Família. El meu pare va assolir el millor de tots dos. Va ser mestre artesà de la Generalitat. La meva nissaga ha viscut amb la construcció de la Sagrada Família durant tota la seva vida, però per a mi personalment hi ha hagut un moment clau. Abans del 2000 i després de col·locar l'escultura de Sant Josep de Calassans de Manuel Cosacs, un tècnic de la Sagrada Família va dir-me si tenia interès de treballar pel temple. Va ser el començament, doncs, d'una aventura realment espectacular. La majoria dels picapedrers que coneixia de la meva zona eren grans i canviaven cap a feines més agraïdes. Era previsible una mancança de picapedrers en el futur immediat. Les produccions netament manuals cada cop eren més costoses i desproporcionades econòmicament. Es podia perdre l'ofici. La solució passava, lògicament, per mecanitzar-nos sense perdre la sensibilitat de la peça única. Seguidament, vàrem guanyar el projecte de les columnes de la façana de la Glòria, al carrer Mallorca, de la Sagrada Família. Eren 18 columnes de 5, després van sortir les dues de 7 i finalment les dues de 9. En total en van ser 22. El fust és amb una sola peça, que és la nostra gran aportació en aquesta feina, una sola peça de passo de 6 metres i mig. Hi ha 220 peces, cap d'igual, i produïdes com a escultures. És l'obra de la meva vida. Hi ha qui anomena aquesta part de la Sagrada Família com el Partenon de Barcelona. I us asseguro que avui és més difícil de produir el cimaci d'en Gaudí que el Partenon. Hi ha un equip humà d'artesans picapedrers que acaben les peces amb les textures i qualitats exigides i que sense la implicació no seria possible. I són joves. Un dels treballadors que teníem va començar amb nosaltres, que venia en moto, tenia 16 anys, i ara en té 30, porta 14 anys. Hem aconseguit fer reconèixer que la gent, i que podem dir amb el cap alt, que encara hi ha picapedrers a Catalunya. És un dels llegats que Gaudí ha deixat a Catalunya. O sigui, ell ha aconseguit fer una obra, com és la de la Sagrada Família, que ha causat que encara hi hagi molts artesans treballant. Els tècnics que he conegut a la Sagrada Família, penso que amb mi han fet el mateix que en Gaudí feia amb els seus col·laboradors. M'han permès de compartir aquest projecte des de l'inici i mantenir discussions realment interessants. M'han demanat l'opinió i m'han permès de proposar solucions tècniques. Treballant amb artistes he après que no n'hi ha prou amb l'encàrrec que et fan d'una peça. Cal dialogar-hi d'alguna manera per entendre el que volen, com ho volen. El que no podem fer, el que no fem mai, és discutir cap cosa de disseny de la peça. Penso que aquest és l'origen de la relació de l'artesà amb l'artista. Els artesans què són? Artistes, inventors, fan treballs manuals, fan manualitats, són escultors. Em fa pensar si la particularitat de l'artesania és el producte o com s'ha produït. Em fa pensar si com més manual és, més artesà és.
Era artesà un home que feia destrals de sílex al Neolític? No ho era tant. El que a l'edat de ferro utilitzava eines de ferro per fer la mateixa peça. Jo penso que Gaudí va ser un artesà. Ell imaginava un producte, el dibuixava, en feia una maqueta, en pensava la matèria, segurament aconsellava el mètode de producció. Ell era fill d'artesans calderers. Es diu que presumia de l'ofici familiar, allò que diríem, i que jo he sentit moltes vegades, allò que diu, portava la sang, no? Gaudí no era acadèmic, no va donar classes, per contra, va instruir una generació d'artesans, de professionals que va haver de donar el màxim de si mateixos per arribar a produir el que ell necessitava. Havien de ser enginyosos per perfeccionar les seves produccions, que també serien supervisades per ell mateix. Diuen que era obstinat en perfeccionar els treballs fins al punt de fer-lo repetir diverses vegades fins a arribar a una qualitat per ell inqüestionable. Llavors la pregunta és aquesta, no? Doncs eren artesans tots aquests col·laboradors? Bé, diem que eren artesans per què? Doncs perquè treballaven a mà, perquè no hi havia grues com les que tenim ara. L'artista per mi és la persona que realitza obres d'art. No només crea molt, i el que crea és singular i amb un segell personal. A més, ha d'influir en la societat i en la cultura a la qual pertany. Gaudí ho va aconseguir sobradament i els seus successors també. Els artesans només fem el que ens permet la història que ens ha tocat viure i m'agrada recordar que qui ignora la seva història és condemnat a repetir-la.